Turcs i cavallets, masses i àngels, gegants, nans, guites, l'àliga, salts plens, comparses, unes figures i un vocabulari que fa 5 segles que formen l'esperit de la Patum, que estan a l'ADN dels berguedans i que fa una dècada van fer-se sentir arreu del món. Bàsicament, el reconeixement de Patrimoni de la Humanitat ha servit per un millor reconeixement de la festa a nivell acadèmic, a nivell patrimonial i a nivell d'administracions. Però potser no s'han vist materialitzades en molts dels projectes que hi havia entre mans i que han quedat, de moment, penjats. Hi havia la idea de fer un centre d'interpretació de la festa que està en fase d'execució però està parat. La llei de la Patum també s'ha anat parant. Saben que hi hauria una injecció de diners, no? Al ser Patrimoni de la Humanitat i segons teníem entesos d'altres coses, d'altres festes, però no ha sigut així. Les comparses sí que han guanyat un lloc on reunir-se i les antigues figures ja tenen una restauradora. La Casa de la Patum, creada aleshores, també ha permès mostrar les figures més enllà del corpus. El patronat va defensar que es poguessin exposar també aturades, tot i l'oposició inicial d'alguns patumaires. A les primeres setmanes van arribar a passar quasi 300 persones cada dia. I més, les persones que venien a visitar eren els propis berguedans. Aquesta plaça de Sant Pere, on per la Patum no hi cap un ànima, la resta de l'any està així de tranquil·la, més encara quan el fred és viu. Fora d'aquí, aquests dies se celebren exposicions i conferències per commemorar els 10 anys de Patum com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Begoña Grigelmo, TV3 Berga.